conte de Jocs Drac. Hi havia una vegada una noble dragona que va fer 3 ous. Aquests eren màgics, només podien néixer si trobaven els 3 ous junts, i aquests duien la pau al món. La notícia es va escampar i tothom cercava aquells ous. Fins i tot un mag dolent, el que li agradava la guerra, el va poder trobar amb un encanteri. I sabeu què va passar? Que en lloc de dir abracadabra va dir arbre de cabra, i els ous es van escampar a diferents llocs de la terra. Va passar el temps i el mar va ser consultat per un príncep i una princesa que volien trobar els 3 ous i sembrar la pau al món. Ells no sabien que el mag fos malvat i després de recórrer valls i muntanyes van trobar 2 dels ous. El mag que tenia el tercer ou es va mentir i es va dir que havia espiat amb la seva màgia que el tercer ou estava amagat al castell dels Buixos. I el príncep i la princesa van deixar els ous del castell a càrrec del mag. Ells, quan hi van arribar, no hi van trobar res. El mag va juntar els 3 ous. El mag va juntar els 3 ous i mitjançant la seva màgia els va fer dolents i tots de secret feien el mal. Ells es van adonar que el mag els havia enganyat i van decidir tornar al castell ràpidament. De camí de tornada es van trobar una fada que li van explicar tot el que havia passat i va decidir ajudar-los. Quan van arribar van veure el petit drac que en la seva tornada de cop destruint el castell i el mag es mirà amb el seu petit somriure encantat. La fada, decidint ajudar, va dir abracadabra, i a l'instant els dragons es van fer bons. I ja que hi era, va aprofitar per també fer el mag. I des de llavors regna la pau al món. I com s'ha contat, el conte del drac ja s'ha acabat. Molt bé.